Doncs res, bonics i boniques, estem a punt de començar ni més ni menys que la sessió número 65, o sigui, 65 dies que hem estat explicant contes, i estem ja arribant a la recta final i acabarem amb aquest conte, bé, i un de sorpresa el diumenge que ve. I aquesta història d'avui parla ni més ni menys que d'en Pere sense por. Però abans de començar la història posem les mans, tirit, una mica de màgia, tabra, papara, para, bipapara, pum, para, papiru, pum, para, papiru, pum, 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 xum, xum. Doncs aquí comença la història que segurament també ens durarà 2 dies. Ja m'ho faré d'alguna manera perquè duri 2 dies. L'estiraré com un xiclet. El cas és que diu com un poble petit. Bé, no era ni molt gran ni molt petit. Hi havia un nen que es deia Pere. I en Pere tenia la seva mare i prou perquè el seu pare s'havia mort. El cas és que en Pere era molt bon noi, era molt bon xicot i era molt curiós. Però li passava una cosa amb en Pere, i és que en Pere, encara que no us ho creieu, no tenia gens de por. Res, ni mica, ni un gramet, ni res. No sabia què era la por. I clar, i sempre preguntava a la seva mare, mare, què és això de la por? I la seva mare li deia, aquestes no són preguntes per fer, va, no m'atabalis. I ell, mama, què és la por? I la seva mare, no m'atabalis, aquestes coses no són per parlar. El cas és que en Pere, preocupadíssim, sempre estava escoltant, amb un i amb l'altre. Quan parlaven de la por, i estava així com... I escoltava frases així com «Ostres, he passat una por de 1000 dimonis! Oh, quina por!» I també «He passat una por que em moro!» I clar, com escoltava aquesta gent, en Pere es quedava així i els preguntava «Escolteu, què és la por?» I la gent el feia fora, perquè pensava que s'enfumia. Va, vinga, no ens enredis. El que passa és que en Pere realment no sabia el que era la por i com que era molt curiós tenia moltes ganes de saber-ho. Que sí? Com tenien ganes de saber les coses, les hem de preguntar. El cas és que ell no tenia una resposta per això. Un dia li va passar una cosa, i és que tornava de treballar. Bé, ja era una mica grandet, no és que fos un nen petit, sinó era una mica grandet, i tornava de treballar i va passar molt a prop del cementiri. I anava caminant així com... I de cop i volta va sentir com... un soroll, una fressa que sortia des del cementiri. I normalment, qualsevol de nosaltres, com a mínim jo, hauria marxat per potes i hauria arribat a casa molt ràpid. Però ell el que va fer va ser el contrari. Va entrar ni més ni menys que en el cementiri. I va començar a mirar a un costat. I va començar a mirar a l'altre. I com estava caminant, camina que caminaràs, va veure una sombra. I en Pere, quan va veure la sombra, sabeu què va fer? Se'n va anar darrere la sombra i va començar a córrer, i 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 a córrer, fins que va atrapar la sombra. I sabeu què era? Doncs era ni més ni menys que una persona que estava robant coses al cementiri. El cas és que l'endemà tot el poble, de boca a orella i d'orella a boca, anaven comentant el que havia passat amb Pere, el que havia fet. Ostres, ho sabeu, ha anat al mig del cementiri i en lloc d'espantar-se, sabeu què ha fet? Doncs ha anat perseguint fins a trobar una persona allà que resulta que estava robant coses. I tothom, ostres, aquest en Pere no té por, no té por. I quan el veien li preguntaven, Pere, tu tens por? I ell deia, què és la por? És que jo tinc ganes de saber-ho. I segur que no ho saps, què és la por? I en Pere, que no, que jo no en tinc ni idea, que no sé què és això de la por. El cas és que uns vailets del poble es van acostar amb en Pere. Pere, tu no saps què és la por? I en Pere va dir, no en tinc ni idea. Tu vols saber què és la por? I en Pere, i tant, faré el que sigui per conèixer la por. Doncs el que has de fer és avui al vespre vens a l'església, o vas a l'església, i a les 12 de la nit, tic, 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 puges les escales i veuràs el que veuràs.
El cas és que en Pere els va donar les gràcies. Ai, encantat! Moltes gràcies de dir-me això. I va estar impacient tot el dia per saber què era la por, ostres. I què pot ser la por? I la por es menja? La por es menja amb una torrada, com si fos així? Com apareix la por? Tang, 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 tang. Les 12 campanades. Les 12 de la nit. En Pere estava esperant a l'església i quan van sonar les 12 campanades va obrir la porta i va entrar a la porta que duia cap al campanar. I al cap d'una estona... va sentir un soroll així. I en Pere es va quedar així com... Això és la por? I de cop i volta, baixant per les escales, va aparèixer ni més ni menys que un fantasma. I en Pere es va quedar així com, ostres, això és la por! I de cop i volta, escolta'm, por, no te'n vagis, vine, por, vine. I la por, sabeu què va fer? En lloc d'espantar més en Pere, un cames, ajudeu-me cap a sobre el campanar. I en Pere, espera't, que vull preguntar una cosa, espera't. I de cop i volta va atrapar la por. I sabeu què va passar? Que la por es va convertir en un llençol. Ostres! Què fas tu aquí? I a darrere del llençol va trobar un noi d'aquests del poble. Ostres, veu enredat, vosaltres m'heu dit que em faríeu conèixer la por i això ha sigut ningú em dius una cosa d'aquestes, home, això ha sigut una broma de mal gust. Ostres! El cas és que diu que l'endemà al matí se'n va anar a veure la seva mare, bé, quan es va despertar, i li va explicar, mama, a aquest poble jo no puc trobar la por. I, per tant, una de les coses que faré és que m'aniré a córrer amunt fins que trobi la por. Un cop l'hagi trobat, et vindré a veure. D'acord? Apa, adéu-siau. I camina, que caminaràs, camina, que caminaràs, camina, que caminaràs. En Pere va anar caminant i anava preguntant amb un i amb l'altre, escolta'm, tu saps què és la por? Oi, no ho sé, vailet, au, va, deixa't de tonteries. Segur no saps què és la por? Ai, a mi no m'atabalis. Fins que en Pere va arribar ni més ni menys que a un poble i es va parar en un hostal. I allà a l'hostal, com estava fent parades i estava allà menjant, va escoltar una gent que parlaven així com molt calorosament. Ostres, això fa molta por. Això, aquesta cosa que així, fa molta por. Bé, això és el que sentia en Pere. I en Pere es va acostar. Hola, he escoltat que estàu parlant de la por? I ells, ui, tant! Oh, això és terrible! No has vist una cosa semblant? Això sí que fa por, qualsevol cosa d'aquestes. Ai, però ves, marxa, és igual. I ell, no! A mi m'agradaria descobrir la por. I aquests homes es van quedar així com, què vols dir, descobrir la por? Sí, que jo no conec la por. Què vols dir? Tu no has descobert mai la por? I ell, no, per això m'agradaria saber què és la por. I aquesta gent li va dir, si tu vols conèixer el que és la por, ho sabràs aviat. Si entres a aquesta casa, que fa molt de temps que no hi ha ningú que hi entri, sentiràs algunes coses, un soroll, sentiràs tal por que els cabells se't quedaran blancs de la por que passaràs. Això, si ets capaç d'explicar-ho. I ell va dir, encantat, no, si ja m'ho podeu explicar, jo encantat, si m'hi deixeu anar, jo aquest vespre a aquesta casa m'hi quedaré a dormir. Bé, doncs molt bé, noi, el que has de fer és anar a casa d'aquella senyora i aquella senyora et donarà les claus de la casa. Gràcies, bona gent, ostres, que bé! Avui coneixeré la pota, pum. I en Pere va obrir la porta d'aquella casa.
I la porta es va obrir. Putupum, putupum. Hi havia pols. I putupum, i putupum, i putupum. El cas és que va entrar a la taula, la va netejar una mica, va mirar el rebost i va agafar com 4 coses que hi havia per allà, més alguna cosa que li havien donat per menjar. Va posar els plats, es va posar allà a endrapar, i a veure, cluc, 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 cluc. Aquella casa era tan gran, hi havia tantes habitacions. Ai, bé, però li va agafar son. Bé, ja les miraré demà al matí, aquestes habitacions. I en va triar una, i li va treure la pols i es va posar a clapar, així com... I just en el moment que s'havia quedat adormit, just en el moment que en Pere ja havia desaparegut d'aquest món, perquè estava al món dels somnis, es va començar a sentir una roda girant així com... I després unes coses així com que gredessin així com... I una altra vegada... I de cop i volta una altra vegada el xescret. Flash! I una altra vegada. Flash! Fins que en Pere, amb aquest soroll, ja que no podia dormir, es va despertar. Ai! Què és aquest soroll? Potser és la por. I sabeu què va passar? Voleu saber-ho? Doncs sabeu què haureu de fer? Esperar fins demà. Perquè amb aquest gat i amb aquest gos, aquest conte ara mateix s'ha fos. I si voleu saber què passa, demà a la mateixa hora. Què? Engego comentaris? Hola, bonics i boniques, què tal, com estem? Hem anat bé o no hem anat bé?